I vam tenir un debat important sobre si era presencial, si era híbrid, i ens va semblar molt important que fos presencial justament per això, per veure'ns les cares, per trobar-nos i per tenir, a part de totes les ponències, tenir també aquesta part d'informalitat i de contacte entre nosaltres. Ara iniciarem la segona part d'aquesta jornada amb el que formalment hem anomenat taula rodona, i és el que trobeu en el programa. El que passa que nosaltres una mica l'encàrrec que hem fet, i gràcies a una aportació que ens va fer la Begoña, és no tant d'una taula rodona en la que ara parla un, té una estona, després parla l'altre, sinó plantejar-ho com una conversa. Entenent que una conversa, i ho vaig buscar al diccionari de l'IEC, és l'acció de conversar, i conversar és entretenir-se parlant. I ens semblava una definició meravellosa per aquesta hora i mitja, hora i 3/4 que tenim a davant. El nostre objectiu és que ens puguem entretenir parlant amb els experts que ara ens acompanyen i que us els presentaré, i també després, amb uns minuts, un quartet d'hora final, per les preguntes. D'acord? Comencem, doncs, amb la seva presentació. Els presento amb l'ordre que estan asseguts. El doctor Joan Manel del Pozo és professor emèrit de Filosofia de la Universitat de Girona. Va ser membre cofundador i ha estat director de l'Observatori d'Ètica Aplicada a l'Acció Social, Psicoeducativa i Sociosanitària. És una persona que manté una intensa activitat com a conferenciant entre temes d'educació, filosofia, ètica. I també, molts de vosaltres potser el coneixereu, la seva vessant política, que durant 30 anys ha tingut també un caire molt important. Benvingut i gràcies per ser aquí. Gràcies. Al seu costat trobem la doctora Begoña Román, professora a la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona, presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya i vocal de diferents comitès d'ètica també, entre ells el Comitè de Bioètica de Catalunya, el Comitè per la Integritat en la Recerca de Catalunya i del Comitè d'Ètica de la Recerca en Medicaments de l'Hospital Clínic. El seu àmbit d'especialització és la bioètica i l'ètica aplicada en entorns professionals i organitzatius. Benvinguda i gràcies per ser aquí. I al final de la conversa, de la taula, hi ha l'Ester Busquets, la doctora Ester Busquets, professora d'Ètica a la Facultat de Ciències de Salut i el Benestar de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. És membre de la Comissió Deontològica del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona, de fet, ella també és infermera de formació, i secretària del Comitè d'Ètica de la Recerca de la Universitat de Vic, i membre de diferents espais de reflexió ètica en serveis socials. Benvinguda i gràcies per ser aquí. Un cop presentats, si us sembla, tirem endavant. Jo estaré aquí una mica com a acompanyant de la taula rodona. La idea és que ells són grans conversadors i, per tant, tindran carta blanca per anar... Jo iré obrint alguns temes. Sí que estaré aquí una mica per controlar el temps i per una mica poder procurar, diguem-ne, que es vagin tocant els diferents temes. Hem plantejat la conversa, els hem plantejat a ells com a un recorregut parlat que s'iniciï en els aspectes més individuals de la intervenció, des del jo professional, per arribar a aquells més col·lectius i comunitaris. Un camí, d'alguna manera, de dins cap a fora. Si comencem amb temes individuals, que potser és el que aquest matí ens ha parlat més el doctor Torralba, tot i que hi ha hagut altres aspectes, és plantejar de manera oberta com des de l'ètica individual contribuïm en aquesta relació d'ajuda, a fer una bona intervenció, com ens ajuda l'ètica en aspectes com el compromís, la responsabilitat, l'actitud enfront de la persona i del món que tenim a davant. I aquí obro i podeu, no sé qui té ganes de començar, serà un espai ben lliure i ben vostre. El senyor primer? No. Ui, ara això de distingir senyor i senyora té el seu punt entretingut. I com que ens hem d'entretenir, entretinguem-nos. Hi ha una dimensió radical de l'ètica, per mi, que és justament individual, encara que immediatament he de dir ha de connectar amb allò que és col·lectiu. Però, des del punt de vista individual, és la primera obligació que crec que tenim tots, professionals o no professionals, però els professionals amb el valor afegit de la seva responsabilitat en la feina, és no parar de pensar i de formar-nos. És a dir, l'ètica està clar, crec per tothom, que no és un formulari. Es poden fer formularis ètics, però no són el més interessant de l'ètica. El més interessant de l'ètica és l'apreciació de valor i la realització de valor.
I el valor és quelcom que està en construcció permanent i en probable canvi. De fet, els valors humans canvien molt, no tots ni sempre, però és normal que els valors canvien. I si és així, l'obligació que té cadascú amb si mateix, aquesta perspectiva individual que proposaves, és no parar de pensar i no parar de parlar. Per què? Perquè la veritat és que no ha estat escrit el llibre definitiu d'ètica, encara que n'hi ha de molt bons, ni segurament s'acabarà d'escriure mai, sinó que l'ètica serà sempre una lluita, en el millor sentit de la paraula, un esforç, si volem dir-ho així, un esforç de dotació de sentit i dotació de valor a la vida. Naixem sense llibre d'instruccions, per sort, perquè els llibres d'instruccions són tristíssims i estan molt mal escrits en general, naixem sense llibre d'instruccions i tenim l'obligació de donar-nos les nostres instruccions amb el que podríem anomenar sota el principi de la bona fe, que inclou escoltar els altres, evidentment, en primer lloc, que inclou acceptar uns costums i uns hàbits socials, etc., que és aquesta doble dimensió que diem sempre de l'ètica als professors quan l'expliquem a classe, no? El ethos com a tarannà individual o caràcter i ethos com a niu, llar o espai col·lectiu on es conformen hàbits, costums, estils de vida. Aquesta és la doble cama amb la qual hem de caminar. Jo diria, per tant, només per començar a entretenir-nos una mica, jo apel·laria a aquesta primera obligació ètica de pensar i parlar, per donar-nos pautes, perquè l'ètica no és una llei, no és un formulari, no està prescrita, està en construcció permanent, és una situació altament oberta. I sentir-se insegur en ètica és normal, per això, perquè no està escrit enlloc com ha de ser la construcció ètica humana, és quelcom que tenim sempre pendent. A mi no m'ha dit senyora, però la gent jove ja m'ho diu. També estic en el seu rang, Vols continuar tu? Sí, jo, si un cas responc una mica en el que deia el Joan Manel, i aquí hi ha una qüestió que a vegades l'ètica individual, i això llavors ja en parlarem, però l'ètica individual no neix de l'individu sinó de la col·lectivitat, és a dir, que és el context, aquesta casa, aquest hàbit en el qual vivim, que ens fa d'una manera o d'una altra manera. També en els valors que acceptem o que agafem, que prenem en la nostra vida, com no. Per tant, la nostra ètica individual és fruit de la societat i de l'entorn en el qual ens movem. I això també passa en l'àmbit professional, és a dir, quan estem en un àmbit professional on els comportaments ètics, les virtuts o les actituds ètiques són més abundants, això té un efecte mirall en la resta de professionals. I ens anem empapant d'aquests comportaments ètics. Si nosaltres estem en un entorn laboral o social en el qual el comportament o els valors que predominen són menys ètics, per al context tenim una influència perquè l'ètica... És veritat que hi ha manuals d'ètica i que és important pensar sobre com hem de viure la nostra vida i com hem d'actuar en la nostra vida, però el millor llibre de moral és la pròpia vida i la pròpia societat, que és la que fa que siguem com som. I, per tant, això és molt important veure, i ara que en societats molt més homogènies, com fa unes dècades, els models eren molt reduïts, molt homogenis, però, per exemple, qui educa ara els adolescents és el TikTok. Per tant, i allà també són una sèrie de models amb uns altres valors ètics que, per tant, que condicionen la manera com un organitza la seva pròpia vida. I llavors, aquí a vegades també hi ha aquesta dicotomia entre està bé pensar el que fem des del punt de vista ètic tant personalment com laboralment, però moltes vegades, és a dir, ja som ètics professionalment abans d'haver fet el curs d'ètica, perquè els cursos d'ètica o la reflexió sobre l'ètica normalment s'apunten als que menys ho necessiten. És a dir, que ja hi ha una certa sensibilitat
i una predisposició a actuar èticament, que el que això li rellisca no s'apuntarà mai a un curs. Per això és tan difícil fer ètica en persones que no tenen una inclinació ètica, perquè, és a dir, els hi rellisca molt aquest discurs. I llavors, per tant, és important aquest pensament sobre el que fem, la reflexió, però moltes vegades, jo l'altre dia els explicava en una institució que ha fet el Codi d'Ètica, diu, ara ja tenim el codi aprovat, diu, ara l'hem de posar en pràctica. I dic, ai, mare meva, és a dir, no és el codi el que fa ètica a la institució, sinó que el codi surt de l'ètica que hi ha en la institució, no? Perquè si no ja ens haurien tancat les institucions i les entitats, perquè no es pot ser, és a dir, i m'agrada molt, per exemple, el llenguatge ara dels nous codis d'ètica professionals, que abans era caldria o hem de vetllar, ara ja és fem, vetllem, és a dir, en present, perquè no s'entén la professió sense l'ètica. I si no fem o no actuem des de la professió èticament, la professió ja queda desvirtuada. En aquest sentit, per tant, crec que és interessant veure com el context i sobretot la importància de cuidar el context professional, el context social, el context polític, perquè ens eduquem a través dels models que tenim en el nostre entorn. Jo resumiria això, la darrera intervenció teva, un bé motivat de casa o no hi ha Déu que el motivi. I un bé educat de casa o no hi ha Déu que l'eduqui. Per tant, efectivament, cronològicament, en el desenvolupament d'una persona, això que anomenem consciència moral, sensibilitat moral, és primer l'ètica personal, diguem així, l'ètica de l'individu. Però com dèiem aquí tant el Joan Manuel com l'Esther, no és un self-made man or woman, no és una persona que s'ha fet a si mateix, sinó que som éssers enculturats. I per tant ens inserim en una comunitat i per tant l'individu no deixa de ser una microinstitució social. Però s'ha d'anar apropiant de la seva època. S'ha d'anar apropiant perquè no són merament continuadors de la tradició, no són merament éssers que s'adapten a lo que han heretat, sinó que recreen en tot el conjunt de símbols que és recrear, tornar a crear, però també divertir-se en la recreació, recreen el seu món, no només s'adapten. I això que anomenem sensibilitat moral comença des de molt petits, i la sensibilitat moral i la consciència moral és aquesta capacitat d'adonar-se'n de com afecten les accions en l'entorn de la contingència. És a dir, la qüestió de l'ètica personal i l'ètica individual sempre apareix in media res, és a dir, tu neixes, et neixen en un entorn on ja hi ha moral, hi ha normes, i tu te vas apropiant d'aquelles que consideres que tenen sentit o no, perquè no te les has replantejat, però te van enculturant amb una sensibilitat, amb una consciència moral, però tu no te preguntes què ha de ser d'una manera o d'una altra de coses que no poden ser d'una altra manera. M'agrada dir-ho dient, no té sentit que ens preguntem, han de caure les pedres? No, les pedres cauen per la llei de gravitació universal. L'àmbit de l'ètica i, per tant, de la sensibilitat moral, de la consciència moral, és allò que podria ser d'una altra manera. I a tu t'han enculturat sent d'una determinada manera, vivint d'una determinada manera, sentint d'una determinada manera, i et vas apropiant del teu projecte de vida, de la teva identitat, i vas dient, i aquesta manera tradicional, a mi em sembla que hi ha suficients raons per a continuar mantenint-les o les canviem. Penseu en el tema dels animals, el tracte als animals. Penseu en l'existencialisme i el paternalisme i maternalisme amb el que hem treballat durant molts anys en el món social. I més o menys com a la Rigoberta Menchú ens neix la consciència, una altra, que és la tradicional, i diem, home, aquesta manera de treballar amb la precarietat o la vulnerabilitat és massa assistencialista, fins i tot despòtica, tot per al poble però sense el poble. Per tant, és un individu que se va apropiant dels seus valors, agafa aquelles que li semblen correctes i se desprèn d'aquelles que sembla que no estan a l'alçada dels temps, i aquest és un tema molt important, i crea moral. Arribem a crear moral. Nietzsche deia que era la casta sacerdotal qui crea les morals, però qui es crea avui en dia els valors? Aquesta és una pregunta essencial. Qui crea avui en dia els valors?
Llavors hi ha moltíssima... Està descentralitzada la cosa. Abans estava més centralitzada, eren els poderosos, els poders fàctics. Ve la monarquia, ve els poders eclesiàstics o també poders fàctics, més o menys, en el seu temps segurament molt més mediàtic, avui en dia tu deies TikTok. Però sempre és cabdal que hi hagi aquest esperit que jo anomeno emancipatori, que és inseparable de l'actitud crítica. I aquesta actitud crítica també s'educa. També s'educa. Per tant, per mi, l'ètica individual sempre és imprescindible, primera perquè és cronològicament la primera, sensibilitat moral, consciència moral, contingència de només tinc una vida, m'ha tocat aquesta època, què vull jo d'aquesta època, què contribueixo jo en aquesta època, però entro dintre d'una tradició i jo regenero aquesta tradició. I a nosaltres ens ha tocat viure en un context molt accelerat. Molt accelerat. I m'agrada recordar allò de preparados, listos ja, doncs nosaltres és ja ni preparados ni listos. I quan ja teníem un domini de l'aplicació, va, i me'l canvien. I ens toca anar improvisant en el món de la contingència i no ens ho podem prendre tan irònicament, perquè hi ha moltes coses en joc i moltes persones en joc. I això és cabdal, i per això ara parlarem d'un altre tema, que l'ètica no quedi només en un diàleg en primera persona, en un monòleg interior, en una mera tranquil·litat de consciència, sinó que com que me puc equivocar creant morals, abandonant morals que no tenien que haver abandonat o apuntar-me a una moda que no tenia que haver-se apuntat mai, és important obrir-se al món social i dir estic equivocat, perquè l'única diferència entre estar convençut i estar capficat és la conversa. I és que estem aquí, ens encanta, com veieu, conversar. Per seguir la conversa amb tu, en el punt aquest que deies, que és clau, de com ens construïm a partir d'un ambient en el qual ja naixem i que, efectivament, l'ètica no és un invent individual, sinó que és una manera de créixer enmig d'un context que et permet créixer. Un context que et crea necessàriament dependència. No hi ha res més dependent a l'existència que un bebè humà, que dura mesos i mesos i mesos, que no podria sobreviure gens, i després anys que sobreviuria amb grans dificultats. En aquesta dependència es produeix una transferència de valors, que és, diguem-ho així, la primera injecció d'hàbits i estils morals que entra per la imitació. Recordeu la dita catalana molt cèlebre. Què fan els infants? El que veuen dels grans. Estan permanentment en una situació osmòtica de xuclar valor, més que el que senten. Perquè si el pare o la mare fan discursos, o pare o pare, mare o mare, em disculpareu que no faci ara totes les possibilitats de les famílies actuals, no? És a dir, si aquells que tenen la responsabilitat dintre de la llar es criden i barallen i s'insulten, ja poden anar fent discursos al vespre de que no t'has de barallar i no has d'insultar, perquè el que capta la criatura i imitarà són els crits reals, els insults reals. Per tant, hi ha una situació d'òsmosi de valors que ens construeix en primer lloc i que crea dependència. I el projecte moral de cada persona és, ho deies molt bé, acceptar segons què i no acceptar segons què, és a dir, fer valoració crítica de quina cosa a mi em sembla que val la pena i quina jo no voldria imitar dels meus pares o d'aquells que tenen responsabilitat sobre mi. És aquesta dialèctica èticament central entre el que podríem anomenar dos valors de la vida indiscutibles, autonomia i vinculació. Som éssers vinculats perquè som éssers socials i l'ésser humà desvinculat és una bèstia parda. I l'autonomia indispensable, perquè si no tens autonomia, aleshores ets un xaiet o una xaieta. La curiositat històrica. Segle XVI, el castellà Juan Huarte de San Juan escriu un llibre amb un títol curiós que es considera per alguns el primer llibre de psicologia moderna, estem parlant del segle XVI, Examen de Ingenio para las Ciencias, i diu que els humans ens dividim en dos grans grups. Després va venir al segle XIX les caracteriologies aquelles, la més coneguda, el pícnic, l'atlètic i el flemàtic. Recordeu? Però bé, al segle XVI ja n'hi ha un que fa una classificació que diu som ovinos o caprinos, som ovelles o cabres. No proposo que reflexioneu si sou ovella o cabra, no cal. Però vull dir, què vol dir? Que en aquest joc d'autonomia i vinculació hi ha humans que opten per l'autonomia de manera forta, la cabra, que diu jo em vaig saltar per aquí per allà,
i altres que diuen s'està molt bé vinculat, perquè et porten, fas el que fan els altres. Clar, quin és el millor projecte de vida ètica? És evident, equilibrat. És un projecte equilibrat entre decisions de cabra i benestar d'ovella. Perquè si només ets ovella no ets ningú, i si només ets cabra viuràs molt malament. Viuràs molt malament perquè estaràs abandonat. I aquest és el joc del creixement ètic que només es pot fer críticament, perquè has d'estar permanentment valorant críticament què et val la pena per tenir les dues coses a la vegada. Màxima autonomia i bones vinculacions, perquè les vinculacions et donen la seguretat que et faria perdre una autonomia extrema. I els humans, com sabem, necessitem sentir-nos segurs. I ser autònoms, ja he volgut subratllar això, subratllo les dues coses. I com assenyalava la Begoña, en aquest pensament crític, no? És important, sobretot, tenir temps per pensar. I és clar, vivim en una societat, com deia això del preparados listos, és a dir, que tot és immediat. Som cronodependents, estem pendents constantment del temps, i en aquest temps hi hem d'encabir un munt de tasques que no hi queben. Llavors, hem perdut el temps per poder pensar, i per això és bonic avui tenir aquest espai en el qual poder parar, poder prendre distància d'allò que nosaltres fem habitualment i poder mirar amb una certa distància, que és la reflexió, la doble flexió, distanciar-te de la cosa que estem fent per tornar a la cosa, però hi tornem d'una manera diferent. I llavors això, jo crec que és important aquest element de tenir el temps necessari perquè viure la pròpia vida, les decisions que fem laboralment que afecten a la vida dels altres i que la vida dels altres és diferent depenent de com nosaltres professionalment treballem o professionalment actuem. Per tant, quan estem, sobretot en professions de servei a la ciutadania, de cura, és molt important prendre's el seu temps per intentar fer bé allò que hem de fer. I llavors a vegades, és a dir, jo crec que ens hauríem de receptar temps per poder viure, per poder pensar, per poder millorar la nostra vida i també la dels altres. I llavors, ara em venia, quan parlàvem quan el Joan Manel deia què fan els infants el que deuen fer els grans. Hi ha un llibre molt interessant del Javier Gomá, que té la tetralogia de l'exemplaritat, que hi ha un fragment que diu: penseu que si algun dia morís el valor o la virtut, perquè llavors ja parlarem de la diferència entre el valor que és teòric i la virtut que és la pràctica del valor, diu si en la societat desapareix la pràctica de la virtut, és a dir, la pràctica dels valors, d'aquests ideals teòrics, diu no hi ha manera de tornar-los a inventar. És a dir, si els perdem, no hi haurà possibilitat d'educar-nos en aquest model. Llavors és molt bonica aquesta idea de dir no es poden inventar perquè s'han de viure i no els podríem tornar a crear de nou. I llavors d'aquí la conclusió és de dir que els hem de cultivar perquè visquin, perquè s'ampliïn, perquè aquestes generacions amb tants models puguin ser crítics per triar aquells models que realment ajuden a una construcció d'una vida millor, però també d'una societat millor. Pensava, amb el que... Ara m'imaginava aquesta conversa que hem parlat que era una passejada, m'imaginava com una passejada per la Fageda, la que vas passant per camins, tornes en alguns punts, perquè anirem segurament anant i tornant en alguns temes. M'agradava que tots destacàveu el tema de que l'aprenentatge, per dir-ho així, de l'ètica és humana, per tant és en relació a l'altre, i això ens obre també tot el tema a nivell personal i professional, com posem tots aquests valors. Una trobada professional, un encontre professional, també és una trobada entre valors diferents. Aquest matí el doctor Torralba ens parlava de posicions diferents i de simetria, perquè hi ha el tema del poder, que també m'agradaria que en algun moment toquéssiu, que és un tema controvertit en moltes de les professions d'ajuda, però també tot aquest tema, quan
quan una trobada de valors a vegades és un xoc, no? També estem en societats ara molt més diverses que en altres èpoques, no? Vull dir que no només perquè convivim amb persones de moltes cultures diferents, sinó també perquè tenim moltes més possibilitats de ser diferents, també, no? Llavors, com aquest xoc, com aquesta trobada de valors, d'escales de valors diferents, probablement els valors no siguin tan diferents, però a vegades sí que la posició en la que els tenim, com ens impacta tot això, com podem fer-hi front. Començo jo. Recupero una mica una idea que abans ha sortit de l'ètica. A mi m'agrada dir que el mestre Sòcrates, l'ètica no neix tan platònicament com la filosofia teòrica per emmeravellar-se que el món existeixi o per assombrar-se, que diuen, sinó que l'ètica és més una indignació davant del que hi ha. Per tant, la frase aquesta de és el que hi ha, però és que si ens indigna és perquè ens mou a transformar-ho. Per tant, aquesta primacia de l'ètica té a veure amb que fins i tot pensar és una activitat que neix per una incomoditat amb el món tal com és. Per tant, hi ha un desig de crear món, de tenir cura d'un món que podríem perdre si no tenim cura d'ell. I aquesta indignació, per una banda, aquesta activitat de pensament reflexiva per a transformar el món, perquè podria ser d'una altra manera, exigeix, com tu deies abans, una relació de responsabilitat, de cura, de fragilitat i, per tant, d'acceptar la teva vulnerabilitat, però també el teu poder, la teva capacitat. Llavors, a mi m'agrada sempre pensar en les professions relacionals en què treballes per a una altra persona, no sobre una altra persona, sinó per a una altra persona, amb una altra persona. Sempre hem d'acceptar que jo anomenaria una doble agència. I el món social, les professions relacionals que treballes per a una altra persona, les educatives, les socials, treballadors socials, educadors socials, psicòlegs, treballem per una altra persona en unes condicions de més vulnerabilitat que nosaltres i, per tant, la doble agència consisteix, per una banda, en guanyar-me la confiança, en vincular-la. En vincular-la no només a la meva persona, confia en mi, sinó a la institució i a la professió que jo represento. Per tant, he d'estar-hi al seu costat, guanyant-me un vincle, una confiança, que comença per guanyar-me el vincle amb la meva persona, però també amb la institució que jo represento, en el vostre cas, el consorci. Però, per altra banda, jo també li he de fer saber a aquella persona que acompanyo que jo tinc una altra agència, que és retre comptes del que estic fent perquè jo cobro uns diners, faig servir uns recursos que no són personals, sinó que són institucionals i públics. Per tant, la doble agència consisteix en el control sobre la vida de les altres persones i en el retre comptes als altres de com estic fent la meva feina, però alhora en generar confiança. Aquesta consciència del poder que tenim les institucions i els professionals que acompanyem a persones en tota vulnerabilitat, Michel Foucault la va anomenar unes vegades amb un sentit molt pejoratiu de biopolítica, però altres vegades també veia, i això en la Universitat de Girona han fet un molt bon llibre sobre biopolítica, l'Anna Quintanas, el Canimas, i allà se veia que el mateix Foucault unes vegades entenia la biopolítica més en sentit despectiu, control sobre la vida de les persones, i intentar-los ficar dintre del ramat, però alhora també veia el mateix Foucault un poder sobre capacitat de crear vincles apoderadors, de crear capabilities, de crear capacitats de ser i de fer. Llavors, per mi, és cabdal que les persones que treballen en un entorn d'acompanyar altres a desenvolupar les seves millors possibilitats, creiem i creguem en la nostra capacitat d'exercir bé el poder, i el tenim. Ara bé, això significa pensar què tipus de poder, perquè el poder és sempre contextual. El poder es diu de moltes maneres. Sense responsabilitat no hi ha poder. Sense fragilitat no hi ha responsabilitat. Per tant, si jo tinc un poder i una responsabilitat sobre la fragilitat, està disposat a creure en el meu poder d'apoderar l'altra persona i, per tant, de jo reduir el meu poder i transmetre'l a l'altre. Però també saber que la relació és d'asimetria en un primer moment. I per acabar,
i algunes preguntes abans quan ha intervingut el doctor Torralba anaven per aquí. Si estem en un entorn asimètric i jo vull fer pujar aquest, doncs potser es tracta de fer això, però això serà difícil, normalment cal fer això. I això s'apunta a tothom, pujar. Però això t'han tocat la vena, perquè hi ha un jo no vull perdre poder. Però hi ha un altre tema que en el nostre entorn passa perquè el poder es diu de moltes maneres i es veu molt malament, estem patint en el món en general institucional de tot tipus el que algunes infermeres canadenques han anomenat anorèxia de poder. És a dir, com que el poder corrompeix inexorablement la raó, com que el poder corrompeix, com que el poder és violent, com que el poder és pervers, no el volem. Doncs apanyats anem. Perquè què fem amb la fragilitat de la que ens hem de fer càrrec i com exercir la responsabilitat? Aquest tenir cura de les institucions, aquest tenir cura de les professions, per a respondre del tenir cura d'aquells que estan en condicions de major vulnerabilitat, tot són qüestions de graus, que nosaltres, requereix repensar el poder. Repensar el poder i, evidentment, repensar el poder a partir de l'experiència de quin tipus de poder no volem, què tipus de poder no volem que sigui violent i què tipus de poder és el que necessitem per a respondre de les nostres missions. Jo crec que aquesta qüestió és interessant també fer-la i aplicar-la a l'entorn social, perquè crec que hi ha anorèxia de poder. Jo, per posar un exemple, nosaltres quan a la Facultat de Filosofia busquem gent que vulgui ser degana o que vulgui ser vicedegana, no trobem a ningú. O sigui, eròtica de poder, nul·la. Doncs perquè el poder no compensa. Però vet aquí que si no hi ha facultat no hi ha professors, no? Jo crec que hi ha una via d'animar a ser responsables del poder i a no tenir anorèxia de poder pensant en dos sinònims de poder. Sinònim de poder és potència. De fet, és la mateixa arrel etimològica. Tenir poder és tenir capacitat de fer, que és el que vol dir potència. I aquest és el poder que podríem anomenar bo, aquell que permet exercir una influència que fa aquest joc d'equilibrar asimetries. Hi ha un altre sinònim de poder que no és etimològicament de la mateixa arrel, però que és evidentment semànticament germà, que és domini o control. I aquest és el poder lleig, aquest és el poder del qual les persones decents en principi se n'aparten. Que sigui indispensable o no, ara no és el moment de discutir-ho. Segurament és el poder polític, per dir-ho així, el poder brut, que té capacitat de corrompre's molt fàcilment, com deia algú, tot poder corromp i el poder absolut corromp absolutament. El que corromp no és el poder potència, sinó que és el poder domini. I aquí és on, en la professionalitat social, diríem, hi ha d'haver reflexió sobre aquell poder potència que necessàriament cal exercir perquè va en benefici de la persona que el necessita i evitar, òbviament, el poder domini o control que, efectivament, et converteix tu en una persona que està prenent a l'altre autonomia i que, per tant, l'està moralment rebaixant. Està anant contra una de les qualitats principals de l'ésser moral, que és la seva autonomia, que sabem que en moltes situacions humanes està limitada per qüestions de malaltia, per dir-ho ràpid, per limitacions insuperables, i aleshores és quan hi ha aquell treball de finesa tècnica professional que té un component ètic claríssim de veure quanta, per dir-ho així, quant de, i ara fem servir una paraula que sabem que també és lletja, quant de paternalisme hem d'exercir. Recordo en una d'aquestes sessions que vam fer a l'Observatori d'Ètica a Girona que va venir un professor molt bo de filosofia del dret a la Universitat d'Alacant, el professor Macario, que... Macario Alemany, exactament, Macario Alemany, amb el qual jo vaig tenir una discussió que va ser entretinguda, que deies tu, perquè ell defensa, amb arguments molt bons, és a dir, vaig tenir molta feina a discutir-li, defensa que hi ha un paternalisme bo. La meva posició era que si el paternalisme és bo no és paternalisme, i que reservem la paraula paternalisme pel que podríem anomenar el vici de la sobreprotecció. Però bé, que és una discussió, diguem-ne, acadèmica que permet llavors fer anotacions de mèrit i de mèrit. Aquesta història del paternalisme és una història molt seriosa perquè és, diguem-ne, una que podríem anomenar una corrupció simpàtica del poder, simpàtica a primera vista. Per què? Perquè ofereix seguretat. Però esclar, ofereix seguretat a costa de disminuir autonomia. I per tant, amb finesa ètica has de dir no, això no val.
I aquí és on entra en joc l'element que hem dit en algun moment de la necessitat no només de pensar individualment i críticament, sinó de compartir, és a dir, de parlar i reflexionar. I és on entren en joc l'interès dels comitès, o com se'n diguin, els grups d'ètica que hi pugui haver en les professions, on es posi permanentment en crisi, en el bon sentit de la paraula, és a dir, anàlisi, debat, les graduacions d'aquesta actuació del poder com a potència o com a domini, evitant el domini i incrementant la potència fins allà on calgui. Sí, i amb el que deia la Begoña, que diu el poder no compensa, llavors està ple d'abnegats i aprofitats. És a dir, podríem fer aquesta distinció, de dir el que li compensa i el que realment se sacrifica per a un bé de la col·lectivitat. I llavors, en relació a la simetria que genera el poder, clar, hi ha una desigualtat, una simetria tècnica i sobretot en algunes professions que és insalvable. Per exemple, clar, un cirurgià que és capaç de fer una neurocirurgia, és a dir, aquesta desigualtat tècnica hi continuarà sent sempre. I per tant, també dona poder a aquesta desigualtat. I el coneixement que un té del sistema, dels circuits per tramitar qualsevol tipus d'ajuda, de prestació, etc. Hi ha tot un tipus de coneixement tècnic que s'ha guanyat a través de la formació acadèmica, etc., que genera una certa desigualtat que és molt difícil, és a dir, poder, i per això és tan difícil moltes vegades quan has de prendre decisions sobre alguns aspectes tècnics perquè no tens el mateix coneixement que té el professional. Ja intenta que el puguis, però hi haurà sempre una certa distància. Com que aquesta desigualtat tècnica, i sobretot en alguns àmbits més que en d'altres, és insalvable, és a dir, intentem igualar la relació en allò que és possible, que és a dir, que és la igualtat ètica, és a dir, el persona a persona, és a dir, possiblement no tens els mateixos coneixements a nivell tècnic que un professional, però vull que, és a dir, intentem posar l'altre en les millors condicions perquè pugui prendre una decisió que afecta la seva vida, la seva salut, la seva vida social, etc. Per tant, intentem en l'àmbit ètic buscar aquesta igualtat, intentar compensar aquesta desigualtat o aquesta simetria tècnica que es planteja en l'àmbit professional. I en aquesta intervenció, tant la tècnica com la ètica, com ens deia, a vegades es generen, és a dir, les intervencions generen conflictes de professionals que poden ser de tipus tècnic i per això fem discussions i per tant fem reunions d'equip, d'equip tècnic, per veure si aquella intervenció que fem és la més adequada en aquella situació, en aquell context, etc. Però ens hem adonat que les decisions no només hi han fets o aspectes tècnics, sinó que hi ha valors implicats. I llavors ens hem especialitzat en aquests conflictes de valors i aquí és on hem creat, primer en l'àmbit sanitari, els comitès d'ètica i en els serveis socials, els espais de reflexió ètica o comitès d'ètica, que el que intenten és davant d'aquest conflicte de valors ajudar a la persona que té un conflicte a deliberar sobre la millor decisió possible o la possible dintre d'aquell context, és a dir, perquè a vegades no és la millor decisió perquè la decisió que haurem de prendre afecta o perjudica algú i per tant en aquell context intentar prendre la decisió més adequada, més prudent, tenint en compte que pot ser una decisió que sigui perjudicial per a alguna de les parts, perquè a vegades no tries la millor decisió, sinó la menys dolenta de les decisions que pots prendre. I llavors és molt bonic que s'utilitza molt la paraula, tots són dilemes ètics, el conflicte de valors l'hem acabat reduint al dilema ètic, que el dilema, i de dilemes ètics realment n'hi ha pocs, és a dir, per això és bonica l'expressió conflicte de valors, és a dir, tenim conflicte de valors quan hem de triar entre dues coses que valen totes dues, perquè si
una val i l'altra no val, no hi ha conflicte. És a dir, el conflicte el tenim quan estem obligats a fer dues coses que valen totes dues. I llavors aquí és on s'ha de triar i per tant en el procés deliberatiu. I llavors dintre d'aquest conflicte de valors podem fer la distinció entre el que és un dilema ètic, que és o cara o creu, un o l'altre, i per tant si en tries un, mates l'altre, el decidir, que aquesta paraula decidir és bonica, això el Joan Manel, que és a dir, sempre que decidim alguna cosa, matem un camí per quedar-nos en l'altre. I per tant, la decisió, la deliberació porta a escollir un camí. Quan és un dilema, només, és a dir, entre els dos hem de triar un o l'altre. Quan és un problema, i les que esteu en espais de reflexió ètica haureu sentit a parlar dels cursos intermitjos, és a dir, que hi ha solucions intermitges que intenten lesionar al mínim els dos valors en conflicte. I llavors, davant d'aquestes intervencions que generen conflicte ètic, no hi ha una recepta de com s'ha de resoldre aquest conflicte. Vull dir que simplement és a través de la conversa, del diàleg, de la deliberació, que intentem veure què és el millor que podem fer davant d'aquella situació. Deixa un momentet afegir un tema sobre el tema de prioritzar, deliberar els valors en societats moralment plurals, sobre el que ens preguntaves. En el món de la intervenció social i l'ètica en la intervenció social intentem superar el relativisme, el relativisme també, però fonamentalment el paternalisme assistencialista en el que neixen les professions del món social. I el Joan Manel havia parlat, i també jo, de que en últim terme és una relació de poder, perquè hi ha una relació d'asimetria i els professionals tenen un poder. Però en la precisió que ens feia el Joan Manuel entre el domini i la potència, els que poden fer i els que domino, el que imperen, el que dominen, l'imperi, el domini, està també l'autoritas. I el poder potència que té el professional és perquè té una autoritat, i com deia l'Ester, té una autoritat tècnica, però també té una autoritat perquè en sap més. I en sap més, entre altres coses, per dues raons. Primera, perquè s'ha dedicat a estudiar i tècnicament hi ha més... Però també perquè la seva cultura no està en un grau de vulnerabilitat com està la persona per primera vegada en la seva vida en un entorn de pobresa, per exemple. El treballador social o la treballadora social o l'educadora social pot, des de la distància, des dels estudis, des d'una situació d'una més major imparcialitat, té més autoritat per donar una sèrie d'acompanyament. Llavors, aquí és molt important guanyar-se l'autoritat que te dona l'altre perquè li dones bons consells, li dones... Ho dic perquè podem caure en l'autonomisme, no? Tu tries, és la teva vida. Sí, però no oblidem que la cultura de pobre és doblement pobra. És a dir, que la mateixa creença en les meves possibilitats d'una persona pobra fallen. I és on dic, el procés d'apoderament, el procés de donar poder a l'altra persona, passa també, i això és l'última qüestió que us volia dir sobre aquest tema, és que sovint en el món social ens hem acostumat a escoltar les narratives del que no podem, la narrativa de la carència, la narrativa de la mancança, la narrativa de la discapacitat i la narrativa de les problemàtiques. I us estem insistint moltíssim en tots els cursos que fem amb vosaltres si es tracta d'apoderar, de donar poder i de creure en el poder que tenen els altres, es tracta de veure la seva potència, es tracta de veure el que sí que sabem fer, de generar narratives d'esperança, de narrativa de jo crec en tu i tu també has de creure en tu. I llavors, la vida, a mi m'agrada la definició, la vida és desig. I l'André Comte Sponville té un autor francès, té un llibret, que és una conferència que va fer molt interessant, que es diu La felicitat desesperadament. I allà fa una distinció, recordant a Plató i a Spinoza, entre que hi ha dos conceptes de desig, hem dit dos conceptes de poder, doncs hi ha dos conceptes de desig. El desig mancança, carència, que és més platònic, me manca aigua i desitjo aigua. Però també està el desig potència, que és més espinocià. Jo dic, jo puc fer això. Doncs moltes vegades en el món social hem fet una intervenció en la que les persones deliberen els seus valors, però si ho fas des de la carència,
fas de curta alçada, fas de poca expectativa, fas, bueno, és una cultura pobra i per tant d'expectativa empobrida. I per tant és un desig de merament dinar avui. Però i a vegades cal alçar el vol, cal projectar una miqueta més enllà i crear unes possibilitats i cal incentivar el desig potència. I això significa jo crec en tu i crec en la teva possibilitat de sortir-te'n de tu i crec en la meva possibilitat com a institució, com a consorci, de canviar determinades estructures perquè moltes vegades sense adonar-nos ens contagiem de ni tu pots ni jo tampoc puc. I ens acabem fent germans en el victimisme. Tu, de la violència estructural que te toca i jo de la violència estructural d'un sistema que expulsa i jo en realitat soc còmplice perquè ara he de posar un parxe i ens acabem creiem tots que ningú pot. I això és la desmoralització personificada. Sí, si em permeteu, en aquest entreteniment que hem de buscar en aquesta conversa, un entreteniment etimològic a favor de l'autoritat. L'autoritat és una paraula que no té massa prestigi, més aviat té desprestigi. Si la gent li dius, tu voldries ser autoritat? No. Hi ha gent que diuen, ja venen les autoritats, diu, has dit atrocitats? Bé, faig aquest preàmbul per dir, la bona notícia etimològica és que auctoritas ve d'auctor, que ve d'augeo. En llatí, augeo és incrementar. Auctor, autor, i fixeu-vos bé, parent pròxim, germà d'autoritat, és autoria. L'autor és el que genera una obra d'art. El que escriu una novel·la, el que fa una pintura, i té la mateixa arrel perquè ha fet créixer quelcom de valor. L'auctoritas, en el sentit etimològic, que és la que donaria lloc al bon sentit d'autoritat, que en diem autoritat moral, és aquella persona que exerceix la seva potència per fer créixer aquell que d'alguna forma depèn d'ell, per la raó que sigui, perquè és alumne d'un professor, perquè és una persona necessitada d'assistència social, etc. Doncs exercir l'autoritat és exercir l'acció de fer créixer a l'altre. Fixeu-vos bé quina diferència. És exactament el contrari del que tradicionalment entenem per autoritat. Tradicionalment entenem per autoritat, i per això és antipàtic el concepte, repressió. L'autoritat reprimeix. En canvi, etimològicament, l'autoritat fa créixer. I d'aquí es deriva aquella cèlebre dita en el món educatiu que diu, quin és el millor mestre? El que aconsegueix fer-se superar pels seus deixebles, que els ha fet créixer. I els ha fet créixer des de la seva inicial superioritat tècnica, que deies tu, o pedagògica, o filosòfica, o com vulguis dir-ne. Aquí està, per exemple, la grandesa de Plató, que va ser superat per Aristòtil. Quin mestre devia ser Plató, que va aconseguir una figura literalment sensacional de la vida intel·lectual, científica, filosòfica, ètica, etc. Per tant, diríem que el sentit de la paraula autoritat l'hauríem de recuperar per aquesta via que és l'autoritat potència, és a dir, l'autoritat que fa créixer. És que ens entretenim de qualsevol manera, saps? Em sembla fantàstic. I em doneu temps a anar païnt tot el que dieu. Que té molt a veure amb tota la filosofia aristotèlica de la potència a l'acte, Sí, exacte. A nivell educatiu, que moltes vegades, i això es veu, per exemple, en entorns professionals i també familiars, d'aquest domini sobre l'altre, que l'altre sigui allò que jo vull que sigui o allò que jo no he pogut ser, no? I llavors, clar, Aristòtil, i això també aquí fa trontollar també una mica tots els models educatius, perquè Aristòtil ens diu que hem d'ajudar l'altre a ser allò que pot ser, no? I llavors un dels aspectes, que és el model educatiu, és a dir, exigim a tothom el mateix partint de condicions inicials diferents, no? Per tant, podem un 5, ara no sé, nosaltres encara posem puntuacions, però ja s'acabarà perquè tot el sistema, com que s'ha de posar de potes en l'aire, és a dir, canviar-ho tot, per no millorar-ho tot, però... Sí, i la innovació, tot ha de ser innovació, però no veiem que la innovació els estudiants han sortit més ben preparats. Costa molt perquè la societat ha canviat molt i és veritat que necessitem pensar nous mètodes pedagògics, però no sempre tot el que s'ha fet tradicionalment és dolent i per tant funciona. Llavors, però dit això seria que encara nosaltres posem això notes, és clar, un alumne que ha estudiat molt, i que van posant un 5
i a l'altre que no ha fet res li posem un 7, no? I clar, aquest 5 per Aristòtil podria ser un 5 que fos excel·lent, no? Perquè la persona ha arribat a donar el màxim del que pot donar, no? Llavors, és a dir, estem competint, no? amb uns criteris dels quals hi ha una certa desigualtat prèvia. Veieu pensar una mica en la necessitat potser de reactualitzar el llenguatge que utilitzem moltes vegades, sobretot des de professions socials, que no ens atrevim a vegades amb aquest tipus de vocabulari, de poder, d'autoritat, que ens fa una mica de por. Molts hem arribat aquí des de moviments socials, des de molts llocs, i fem servir paraules que ens agraden més, que ens són més properes, però que potser són més ambigües, com per exemple l'acompanyament. És una paraula que ens sol agradar molt en el món social i que diu moltes coses, però escoltar-nos pensava, no sé si és molt concreta, no sé si ens està ajudant gaire a donar forma al que volem fer. O sigui, ara pensava, etimològicament no sé d'on ve acompanyament, però sí que, com estàveu definint, autoritat, poder, que són paraules això que ens fan por i que preferim no parlar-ne gaire, i en canvi n'utilitzem d'altres que potser no ens estan ajudant. Pel teu consol, etimològicament, acompanyament... Vosaltres sabeu que hi ha en l'aristocràcia diversos graus, no? El més alt és el duc, després ve el marquès, a sota ve el marquès, i a sota, però també es considera noble, ve el comte. Comte ve del llatí comes comitis, que vol dir company. I és comte perquè acompanya, se suposa, el rei, o el senyor feudal, o qui sigui. Per tant, l'acompanyament té una noblesa. Diríem que qui no es consola és perquè no vol en el món del llenguatge. I ara vull dir una cosa, tot això que es dic és seriós, ara la vull dir encara més seriosa. En el llenguatge ens ho juguem gairebé tot. És molt important. I un dels problemes que tenim en l'ús del llenguatge és també l'afició a l'eufemisme. És a dir, a trobar aquella paraula que ens fa quedar més bé, evitar la que ens sembla que ens fa quedar més malament. Però de vegades és indispensable. Per què? Perquè al final el sentit de les paraules és realment el de l'ús concret que se'n fa. Per tant, jo que he pogut argumentar fa un moment el valor de la paraula autoritat, la faig servir poc. Perquè sé que se'n pot entendre malament i que hauré de gastar molta estona a dir no, hi ha un sentit bo de l'autoritat. Si has d'anar a repel o a contrapel, ho tens malament. Per tant, és veritat que el llenguatge l'hem de cuidar molt perquè el llenguatge és significatiu i ho és sobretot més pel valor de diccionari que té cada paraula, pel valor d'ús real que en cada context té cada paraula. I trobar la finesa màxima d'això és molt difícil. És molt difícil. Jo dic sovint, perquè he fet molts anys de política i m'hi he trobat vivament al mig, gairebé com aquell qui diu cremant-me. Ara diré una cosa una mica forta, però ja em perdonareu. La major part de problemes polítics que tenim són problemes de llenguatge polític. I està aquí per leer. I sobre el llenguatge, com que les paraules poden curar, perquè poden fer molt bé, poden consolar. I matar. I poden ferir. Sí. Vosaltres en el món social moltes vegades sabeu que la primera visita potser encara no donareu cap recurs material, però aquest context, jo he treballat molt amb vosaltres això, aquest context d'acollida, de no voler trencar el silenci, sinó de deixar que la persona se senti acollida al seu ritme. La companyia vol dir, assistència també vol dir seure al costat, generant un context de caliu, de tranquil·litat i de donar-li la paraula a l'altre, moltes vegades que venen d'un altre idioma, havent de fer un esforç per fer-se entendre, que important és no atropellar amb infoxicació que no t'entenen, ni a preguntes d'interrogatori inquisitorial, sinó que la primera visita, la primera acollida, els silencis, el llenguatge, tots els gestos que parlen, la simbologia d'on la taula, darrere de la taula, en el mateix nivell. Heu pensat molt i molt bé tota la simbologia dels espais, no? Però vaig a cenyir-me a algunes paraules des del punt de vista ètic molt importants que darrerament hem de repensar.
i hem pensat, no? Per exemple, se va substituir ajuda per acompanyament. Perquè ajuda, hi ha persones que diuen, no, és que ajuda és massa asimètric, massa poderós, jo sobre tu, mentre que acompanyament és me poso al teu costat, al teu ritme, bueno, era una noció negativa d'ajuda i una negació més... Però clar, ajuda'm no hauria de ser una paraula dolenta, és jo demano ajuda i per tant perquè tinc un grau de vulnerabilitat. Però nosaltres comencem a, entre cometes, demonitzar determinades paraules, no? Una altra. Jo en el llibre que sabeu del llibre de filosofia vaig dir, a mi no em va agradar mai la paraula usuari. Ni te comento la de client. A mi quan me diuen a la universitat que tenim clients, a mi m'entra la urticària nietzscheana. Dic, com que clients? És una comunitat de professors i d'alumnes, no és clients, no? Usuari no m'agrada tal, i diu, bueno, he de posar contra el Màrius Serra, que diu que hem de ser de principi d'economia, d'Ockham, com a dues paraules, bueno, persona atesa. I a mi m'agrada l'expressió persona atesa, perquè, primer de tot, li recordo el que la societat li ha fet oblidar, que és un dels nostres. I és persona. Evidentment hi té dignitat. Però a més és atesa, mereix atenció. Tota l'atenció del món. La paraula compassió en l'àmbit de filosofia no està tan malament connotada com en el vostre món. Per a vosaltres us sona humiliant, us sona pena, cristià, amb tota la de Càritas, no? I clar, si tu te llegeixes a Sant Agustí o llegeixes Schopenhauer i els grans teòrics de la compassió, el Joan Carles Mèlich, la compassió no és mai humiliant. Nosaltres no tenim... Però bueno, no es pot parlar de compassió, s'ha de parlar d'empatia o aquestes coses. Una altra. Quan algú diu, és una persona legal, i jo dic, i? A mi que me diguis que és una persona legal no me dona cap confiança. Perquè quan jo te pregunto, a tu et sembla que això és correcte? I la resposta que me dius, és legal, te delates. Perquè legal, home, som administració pública i hem de treballar decentment i tal, però que sigui una persona legal, això no vol dir res. Però en el seu dia una persona legal era una persona com cal, una persona íntegra, no? Però anem a entrar-hi a beneficència. Bueno... La paraula beneficència en filosofia vol dir literalment fer el bé. I en l'àmbit bioètic, que no en l'àmbit social, se defensa que la bona relació assistencial és una beneficència fiduciària, deia el Montpellegrino. Una beneficència era fer el bé de l'altre, generant fe en l'altre i confiança de l'altre en la meva intervenció. Nosaltres beneficència sona a donar calés que te sobren. Per tant, que important és el tema del llenguatge, no? Acabo amb dues qüestions. Respecte. La paraula respecte ha estat tan vilipendiada perquè la paraula respecte quan diuen no, si jo te respecto, però... Ja està. Ja comença ara la humiliació, l'ofensa, i la paraula respecte, les dues connotacions que té són molt interessants. La paraula respecte vol dir mira atentament, respiquiere, no? Presta molta atenció perquè tens una cosa delicada i pots intimar, que és de lo que es tracta, o intimidar. Intimidar és una síl·laba de diferència, però intimidar significa un acte violent que t'estàs apropant massa i nosaltres a vegades en els serveis socials fem cada pregunta que has de fer un pròleg. Per què me pregunta vostè això, no? Fer-li un pròleg de per què vaig preguntant això? Perquè podem ferir amb les preguntes. Podem ferir amb les preguntes. I podem ferir amb els informes. I podem empoderar llegint-li l'informe a la persona sobre la qual estem parlant, perquè és la seva història. Te l'escric jo, però vaig a fer-te una història per empoderar-te la teva vivència i per empoderar-te la possibilitat d'anar a un altre recurs i poder... Per tant, que important és la cura de les paraules i dels gestos, no? Ja no entro amb el llenguatge políticament correcte, perquè llavors ja ens hem perdut.
perquè jo soc la primera en què hem d'entrar-hi en el món el Joan Manuel ha començat dient el tema del llenguatge des de la perspectiva del gènere, no? Com et dic, de si és binari, no binari, tota aquesta qüestió que cada vegada es va complicar més, però és interessant, no? Però hi ha vegades que hem de ser tan políticament correctes que al final no hem dit el que s'ha de dir perquè no sabem com no ferir, però a vegades és que la veritat és trista. Y cuando ella que el cantautor nunca es triste la verdad, lo que no tiene remedio, ¿no? Pues a lo mejor es que no tiene remedio, por eso es triste, ¿no? Però és molt important saber dir males notícies, també. I fer servir les paraules adequades amb el to adequat, no? El llenguatge, com deia el Joan Manel, és importantíssim i nosaltres podem curar molt amb les paraules, però també podem confondre molt amb les paraules i nosaltres podem infoxicar. No saber callar quan ja la persona no pot acceptar més, no pot acceptar més. I aquest art, m'agrada molt la definició de música d'Hilarión Eslava, música és l'art de combinar el so i el temps, no? Per mi l'acompanyament és un art que té el seu ritme molt adequat als contextos de la persona, al do d'oportunitat, i s'aprèn practicant-lo. Tot art necessita determinada pràctica. Per això, el procés de l'acompanyament que feu en les professions socials requereix un aprenentatge que no és teòric, però has d'acompanyar també al professional primerenc que entra en la primera visita. I aquest procés de cura dels nouvinguts a la professió, això també l'hem de tenir molt en compte. I a vegades de dir, hola, deixa-lo sol, al ruedo. Si saps que aquella família és una família delicada, no deixis el professional sol allà, acompanyeu-lo. Entre vosaltres també us heu d'acompanyar. Jo comparteixo i m'agrada aquesta reflexió i m'agrada que hagi sortit especialment el tema del llenguatge i de les paraules perquè depenent com pensem, actuem. I per tant, i això és molt interessant, sobretot quan empobrim el llenguatge, empobrim també la nostra vida. Llavors, és a dir, això té un efecte, per exemple, el desgast de les grans paraules, de desgastar la compassió, desgastar també la paraula solidaritat, desgastar la paraula respecte. Llavors, aquí jo sempre explico dues coses. Una és que a vegades jo tenia un professor que la Begoña coneixia, que sempre deia, diu, les paraules es desgasten, diu, de tant en tant les hauríem de posar a la rentadora perquè això ens obligaria a recuperar el sentit originari. Diu, i si no les voleu posar a la rentadora, deia, fem aquest exercici. Aquestes grans paraules que ens serveixen per viure, que fan que la nostra vida sigui diferent, traiem-les del diccionari, com que sense elles no podem viure, les hi haurem de tornar a posar, i en aquesta acció de tornar a posar la paraula al diccionari haurem de tornar a repensar què volen dir aquestes grans paraules. I això és una mica ara aquest origen etimològic que anàvem fent. I m'ha vingut a la memòria, no sé si l'han vist, aquesta pel·lícula de l'Emma Thompson, que es diu Amar la vida, que és una professora de literatura, i s'enerva amb un estudiant perquè col·loca una coma malament, és a dir, per tant, està alterant el significat i diu alguna cosa, i li diu, és que les paraules s'han de tractar amb respecte, perquè depenent de quin és el nostre univers de paraules, és el nostre univers de les accions. I per tant, quan en una vida hi traiem les paraules compassió, respecte, dignitat, etc., això condiciona la nostra manera d'actuar professionalment. Llavors, és a dir, per això són tan importants els llenguatges, és a dir, el teatre, la literatura, el cinema, perquè tot allò que és paraula enriqueix, també pot destruir, però va molt lligat, és a dir, el llenguatge d'una persona amb l'acció d'una persona. Sí, hi ha una dita tradicional que és que els ulls són la finestra de l'ànima, però les paraules són la porta de l'ànima. Amb els ulls hi hem de jugar en aquesta tensió primera que deies tu, que és decisiva moltes vegades. La mirada és absolutament essencial, però és que per la mirada t'entren a l'ànima, però són finestres. Quan parles, t'entren a l'ànima per la porta. És a dir, et descobreixes. D'aquí l'extraordinària importància de saber com parlem i què parlem. I ara jo voldria fer una petita
tranquil·lització a la sala, perquè intueixo que hi ha nervis. Potser estem intimidant, en el sentit de posar a tothom davant d'un repte potser insuperable, que és trobar les millors paraules a cada moment. Tranquil·litat. Perquè hi ha una qualitat del llenguatge molt important, la naturalitat. Ser naturals. I algú dirà, sí, però la naturalitat potser em sortiria un insult. No, que aviam. Ser naturals de bona fe. Naturals de bona fe. Perquè aquesta naturalitat ens eximirà d'algun eufemisme, que no havíem d'haver dit, o d'un tecnicisme que tampoc hauríem d'haver dit. Perquè és veritat que, de vegades, en moltes professions, jo diria que les vostres menys que altres, però en algunes professions, no diré res per no ferir ningú, l'ús del llenguatge és un ús de separació. És a dir, estic dient això d'aquesta manera perquè quedi clar que tu no saps res i que estàs depenent absolutament de mi. És un exercici... Nosaltres som un gremi més Sí, filòsofs. exactament. Un gremi pecador, molt pecador. Però bé, llavors jo, tornant diguem-ne, a aquesta voluntat de tranquil·lització. Hem de ser curosos amb el llenguatge per principi, sí. Com més ens hi fixem, millor. Ara, en l'acte concret d'assistència i de cura d'alguna persona, sobretot ser naturals. Naturalitat de bona fe. Perquè si estem reflexionant sobre el nostre llenguatge ja cometrem menys errors. És a dir, sabent que aquest és un tema clau, si hi pensem, si en parlem, si polim, si diem... A veure, acompanyament, finalment jo diria que ha quedat redimit. salvat, sí. Ha quedat redimit. I no perquè hi hagi comptes que són nobles, però la derivació etimològica ho permetia. Llavors, per tant, jo diria que en la qüestió del llenguatge, com que la situació de perfecció absoluta no existeix, tampoc en el llenguatge, la naturalitat de bona fe, o si voleu, naturalitat afectuosa, ens salva de petits errors o mitjans errors, potser algun gran error, que puguem cometre d'això, d'eufemisme, de tecnicisme, de precipitació, de llenguatge políticament incorrecte, etc. Dic això perquè, si no, podem entrar en un bloqueig de dir és que no puc parlar perquè no ho faré perfecte, perquè puc caure en això. Per tant, millor callar. Però, esclar, si calles no vius. La teva professió t'obliga a parlar. I aleshores és quan cal tranquil·litzar-se pensant que és possible una bona comunicació natural. El que passa que justament amb la naturalitat moltes vegades és el valor en aquest acompanyament és la presència, el ser-hi, el silenci, perquè no hi ha paraules per a aquella situació. Llavors, és a dir, estar còmode davant de determinats, la naturalitat a vegades et porta a dir no sé què més dir. Sí, i això pot ser una gran cosa, és a dir, que una persona que et té en principi posada més amunt per raons de professió senti de tu una petita confessió de francament sobre això no sé què dir. És un acte de naturalitat de dir jo també tinc límits. Per tant, hi ha més possibilitats de fer les coses bé que de fer-les malament si es fan amb bona fe, que deia abans. La mateixa expressió de bona fe és una expressió molt opinable. Però que ens entenem, perquè m'escolteu de bona fe i jo també estic parlant de bona fe. Pensar que ara, evidentment, ens hem centrat molt en les professions socials, que això ho organitzem al Consorci, però sí que aquí avui també tenim una representació de gran part de la xarxa de professionals amb la que treballem. I aquest era un dels temes que també ens agradaria portar aquí, el treball en xarxa, les dificultats a vegades, els llenguatges diferents també, perquè són punts de vista diferents, són professions diferents. El tema delicat de la gestió de la informació, de tu no m'ho has dit tot, jo com que no ho sabia tot no he pogut, o del poder també que suposa tenir tota la informació o no tenir-la, tots aquests aspectes que ens impacten quan treballem amb altres professionals, que de fet és el nostre dia a dia, vull dir que no treballem sols, no estem sols. I també pensava com la permeabilitat, com jo em deixo també moure per l'altre professional. Jo no tinc la raó absoluta, segurament, segur, i com fins a on defenso el que jo penso, però fins on també permeto que l'altre, el pensament de l'altre, l'incorporo d'alguna manera. No sé, com a tema així per... Tenim temps encara, tenim 20 minutets, però el tema més de la xarxa, del treball en xarxa professional.
començo sobretot dient un parell de coses. La primera, ahir hem de ser molt més creatius. El Consorci porta 25 anys, però la gran novetat del Consorci, ara m'ho deia la Teia abans, que una dona política fa 25 anys, en el 98, se va empenyar en que se podia treballar d'una altra manera a com era tradicional fer-ho. I se va posar a fer camins, canals i ports. Per què? Perquè la nostra tradició, perdoneu-me la grolleria, és de xiringuito, de regne de taifes. El món educació, l'escola, el món social, el món tal, i ara ens toca fer agències d'integració. Separa i venceràs. I ara ens toca fer la unió. La vida de la persona té una única vida. I nosaltres això és de salut mental, això és de la degalla, això no és nosaltres, això ho porten és de tal. I anem compartimentant a la persona. Per tant, és cabdal crear tradició de xarxa, d'interdepartamental. I això cal enginy. Primera cosa que volia dir. El treball en xarxa no s'ha fet. I no és la xarxa electrònica, és la xarxa de presències i de comunicació. Clar, i estem en el que tu deies, la segona cosa que volia dir, és la confiança en les altres institucions. I la tradició que tenim és... Jo quan ve a casa algun paleta que ha vingut i me diu ¿quién le ha hecho esto? Esto se lo hicieron mal. I dic, és que entre vosaltres el gremi us poseu fatal, no? I jo pensava, bueno, però nosaltres crec que també, no? Nosaltres també, és de tal, és de tal. Els socials ens agrada molt ficar-nos amb és que els metges, és que no sé què, és que el psicòleg, i no confiem en la professionalitat dels altres. Però també és veritat que no confiem en la professionalitat dels altres moltes vegades per desconeixement i perquè no estem acostumats a treballar creuant els camins, els canals i ports. Aquesta confiança en els altres és molt important per poder saber què és de confiança i de confidència i què he de callar-me. I per això, quan després parlem del llibre, el tema de la confidencialitat i el tema de la cessió d'informació és el tema del nostre temps. Perquè com que estem amb la dèria de la cessió de les dades, de quines dades puc transmetre, quines no, això és meu, això no ho puc cedir, i estem en es arcopol, accés, rectificació, cancel·lació, portabilitat, i això és en un entorn que era el de les vendes per internet. Quan s'aplica a l'entorn d'assistència a les persones, ens toca ser conscients de la importància de dir jo he de confiar en que aquella persona treballarà millor, aquesta mestra, aquella directora d'escola, aquest psicòleg, treballarà millor si jo puc parlar i transmetre-li una informació en discreció. I aquesta és una gran virtut. I en la era de la digitalització, que és la era de la indiscreció pornogràfica, i entenc la pornografia en el sentit total de la paraula, Byung-Chul Han en el llibre de la societat de transparència diu quan menys confiança té una societat, més transparència demana. I com que la transparència vol guanyar-se la confiança i com que no te la guanyes, doncs ho ensenyes tot. I és pornogràfic. No, la vida humana és aquell llindar entre què és de confiança, de confidència, què te dono en discreció i en discrecionalitat i què encara no te dono. Clar, tot això en un context cultural on la intimitat es viu de moltes maneres. Què és una dada sensible? Clar, l'adjectiu, com deia el Josep Pla, l'adjectiu és decisiu. Per a qui és sensible aquesta dada? Perquè jo l'altre dia, quan me van preguntar en el vostre grup hi ha pluralisme, sí, quina edat teniu? I vaig dir, doncs mira, tal. Quin percentatge de gènere teniu? Tal. I quina religió teniu? I vaig pensar, ostres, és que això se pot preguntar? En Estats Units sí. En Estats Units preguntar quan guanyes. Fíjate, lo de preguntar per la religió és políticament incorrecte, però preguntar pel teu sou... Què és una dada sensible? Això és molt cultural i personal. I quan te fan una pregunta, dius, perdona, però tu has dit, si no és indiscreció, te puc fer aquesta pregunta?
i dir, bueno, tu fes la pregunta i jo decidiré que és indiscreció i no te la contesto. Nosaltres tenim molt catalogat què és una dada sensible, desconsiderant com ho viu la persona a la que tu se l'has dit. És que jo això no s'ho vull dir, no? Per tant, per mi és molt important en el treball en xarxa saber quina és la informació que la persona ha de saber que jo vaig a transmetre i que els límits de la confidencialitat en són 3, d'anys a un mateix. I quan jo veig que el risc en el que t'estàs posant per no donar aquesta informació, i poso en marxa un codi risc suïcidi o poso en marxa un tipus de protocol. Dades d'any a un mateix. Evidentment, dany a tercers. Dany a tercers. El Covid ho hem après. Jo no vull dir que he tingut Covid, però és que estàs exposant a danys a tercers. Hi ha una limitació a la confidencialitat. Tu pots dir una informació quan hi ha danys a tercers i, evident, és quan hi ha un requeriment judicial. Jo crec que ahir, com que l'ètica és això ho hauria d'haver dit, és que és el dogmatisme de no cedir res i després el dogmatisme de cedir-ho tot. Cada cas dirà què puc dir avui, què no dic encara, i això és un treball en xarxa de discessió de dades. No ho poden decidir només de serveis socials. Jo crec que la mestra hauria de saber això, amb noms i cognoms, o encara no, perquè primer li demanaré permís a aquesta persona per dir me deixes dir això a la mestra? No, no t'ho deixo dir. Me deixes dir això als pares? No, no t'ho deixo dir. Quan me deixaràs dir-ho? Perquè jo estic assumint un risc de mantenir aquesta informació encara. Per tant, jo m'agrada dir que tot el que diem és veritat, però no diem tota la veritat. La dosi de veritat l'anem donant conforme la persona la pot suportar, la persona me dona permís per a transmetre-la i no tinc criteris genèrics, però sí que tinc orientacions per dir el tema de la informació és poder. I jo he de saber a qui li dono aquesta informació perquè li estic donant poder. I nosaltres últimament, amb el tema de les xarxes socials, estem donant poder on el producte són nosaltres. Quan és gratis l'aplicatiu, el producte és tu, i això se sap. Llavors, clar, el GTP4, ara el GTP5 te fan pagar. No es tracta de crear una teoria de la conspiració, però sí que la informació avui en dia ja no es pot anonimitzar. I ens aboca a una sèrie de reptes en el món social de a qui transmetem les històries, com fem servir el WhatsApp, què coses de canals no es poden transmetre perquè aquí, perquè no puc garantir, trucades telefòniques, amb qui realment estic parlant, el teletreball, visites a domicili, tot el tema de la confidencialitat és fonamental, la delicadesa i la formació i preguntar, escolta, quan donarem aquesta informació? Alertes socials, és a dir, quan obrim una alerta, alarmem més que protegim, etcètera. Bé, em sembla una síntesi molt bona de la qüestió. Bé, jo només afegiria aquí que aquesta necessitat de confiança interprofessional, per dir-ho d'alguna manera, és evident que és una necessitat bàsica i que necessitarà, perdó per la redundància, un aprenentatge nou, que jo crec que ja s'està fent, però vull dir que probablement sortir del que podríem anomenar els privilegis del gremi, el monopoli d'un grup professional, etc., costa molt. Ens costa a nosaltres, que trafiquem en paraules, per dir-ho així, quan es trafica amb coses que encara tenen més valor monetari que paraules, encara més. Però també és veritat que la riquesa que es dedueix d'un bon intercanvi professional és tan gran que val la pena deixar-se estimular per l'assoliment d'aquestes riqueses i per la comprovació que és possible avançar en benefici, òbviament, de les persones afectades, no dels professionals mateixos. Diríem que la professionalització i l'especialització són indispensables en una societat tan complexa com nosaltres, però al mateix temps són una càrrega molt dura, perquè la professionalització i l'especialització són fragmentació. És a dir, la tendència, diguem així, gravitatòria de les especialitats és una tendència individualista i és una tendència de confrontació. I aquí hi ha un tema, sabeu, sobretot en l'àmbit de la medicina física, somàtica, que està fent un camí d'hiperespecialitzacions extraordinàries
però al mateix temps hi està havent una cultura nova de reclamació del metge que abans en dèiem de capçalera, el metge o metgessa de capçalera, és a dir, aquella persona que és capaç de tenir una visió global de la persona a la qual atén i que recorrerà a un especialista per una informació concreta o si s'ha de fer una intervenció, evidentment, però que en principi té una noció holística de la salut i del valor de la persona. Bé, doncs, tots hem de sortir d'aquesta tendència a la hiperespecialització perquè, com havia dit Plató, el millor coneixement és el coneixement, deia ell, sinòptic. Amb una paraula, sinopsi per nosaltres vol dir resum. Per Plató volia dir una altra cosa. Si agafem la imatge d'una piràmide, té coneixement sinòptic el que es posa al cim de la piràmide, perquè des del cim de la piràmide veu els 4 vessants. Això vol dir sinopsi, visió de globalitat. I aquest és el coneixement de més valor, perquè el que està a la base, en una base, la base nord d'aquella piràmide, té un coneixement exquisit i excel·lent d'una paret, diguem-ne, en forma de triangle, i res més, però està completament equivocat sobre el que és allò. No sap que és un volum piramidal. Només sap que és un volum piramidal el que arriba a dalt. El que arriba a dalt és el que té el coneixement global. Llavors, aquesta globalitat o l'adquirim per un esforç personal extraordinari o l'adquirim per una voluntat d'intercanvi en la qual reconeixem, després d'una bona sessió, que allò que ha dit el psicòleg, el metge, el filòsof, l'advocat i el polític, ostres, si ho vas creuant, t'està donant una informació, en el millor sentit de la paraula, extraordinari al servei de les persones que has de fer créixer, en el sentit de l'autoritat bona, que has d'impulsar el creixement, que es pot impulsar molt més bé des de la visió holística que des de la visió hiperespecialista. I jo per concloure una mica en aquest punt del treball en xarxa, un exemple pràctic d'aquest matí mentre esmorzava, que m'ha trucat una, que per això una mica més arribo tard, una treballadora social, i em deia, és que esclar, tinc un problema, tots són problemes ètics, i també ens hem d'acostumar també a apoderar la gent perquè tenen prou capacitat per poder resoldre's, i llavors, és a dir, descentrem la figura cap a un expert. I em deia, diu, és que esclar, hi ha una família, diu que jo, fa 20 anys que la conec, sé les dificultats que tenen, i ara un membre de la família està seguit per un equip diferent, un equip de PADES, que li farà pal·liatius a casa, però diu no hi ha ningú dintre de l'entorn familiar que pugui assumir aquestes cures, i això, diu, els conec tant que ho sé. I em deia, he d'esperar que l'equip de pal·liatius ho descobreixi per ell mateix o bé puc donar aquesta informació perquè, clar, no és del meu equip, no? Llavors, jo li dic, i què et diu el sentit comú? I llavors ho hem resolt, però era el tema del problema de dir, em pot passar alguna cosa si jo li dic a algun equip que no és... Dic, home, però ho descobriran en el moment que com morirà aquesta persona, i la persona, la treballadora social, ella mateixa diu, sí, ja m'ho semblava, no? I que llavors ha parlat del secret compartit, etc., una mica amb pressa perquè no fes tard, però és curiós allò de vegades que com situacions molt amb discreció, que l'altre equip, però imagineu-vos que una persona amb una màxima situació de vulnerabilitat, un procés de final de vida, no puguis transmetre a l'altre equip alguna cosa que és de sentit comú i que sobretot ajudarà la persona a morir d'una altra manera, aquesta pressió legal sobre la llei de protecció de dades, etc., està generant molts conflictes de tensió entre els propis equips. Jo diria que hem de generar confiança només amb el que deia entre equips, però també és veritat, i en els temps que vivim, que a vegades i amb fets objectius pots arribar a desconfiar d'algun equip. Llavors, el que és molt important és aquesta capacitat i el poder de la paraula, de poder dir-li a un equip o poder explicar a l'altre equip perquè ningú està acceptant... És a dir, a vegades que això és la superioritat del que jutja l'altre equip i la rivalitat en els altres equips. Llavors, és a dir, el que és molt important és que els equips com es descentrin en ells mateixos per posar en el centre la persona a la qual s'està atenent. I per tant l'equip que aporta aquesta i que fa la seva tasca professional ha de tenir molt clar que el centre
hi ha la persona, no? I que podem veure-ho diferents als equips, però és a dir, els equips veuen molt malament qualsevol puntualització, qualsevol matís. És a dir, estem en un país que no estem habituats a saber gestionar la pròpia crítica, que no sempre és negativa, sinó que a vegades les crítiques, una altra cosa és que un sigui destructiu amb la crítica, però ben dit es pot dir tot. Llavors, jo crec que aquest treball, perquè hi ha equips que treballen per a una mateixa persona però estan totalment descoordinats entre ells. I llavors jo crec que aquest acostament, aquest poder parlar i recentrar la tasca amb l'objectiu central que són les persones i les famílies ens ajudaria molt a veure quin és el sentit d'aquest treball en equip, que per altra banda no hi ha possibilitat, tal com tenim organitzada la xarxa social i professional, el treball en xarxa, el treball entre diferents professionals i professions, no té marxa enrere. És la manera que tenim d'atendre bé la ciutadania, d'atendre bé la persona, però tenim aspectes de millora que jo crec que és important de repensar-los. Ara fes pensar que realment aquesta tendència cap a la hiperespecialització també complexifica moltíssim el treball en xarxa, perquè si abans la xarxa eren 3, ara podem ser 10. Llavors és molt més complex fer tot aquest treball. Dit això, jo l'últim punt, que ja estem com en el temps, perquè tinguem temps de fer preguntes, però demano si podeu ser breus, però hi havia un tema de dir, en aquesta ètica ja, que ara estàvem com en la part més col·lectiva, més comunitària, és necessari un posicionament enfront les desigualtats, és a dir, una part de l'ètica com a acció política també, és a dir, fins a on podem mantenir-nos en la neutralitat i podem seguir en el nostre dia a dia, en el nostre treball, sense una acció de posar sobre la taula, d'evidenciar les desigualtats, de donar veu, una mica el que li preguntava també al final de la intervenció al doctor Torralba. Si podeu dir alguna coseta d'això, ja sé que segurament sortirien moltes coses, però... Jo començaré dient que el món social és el que veu més els desperfectes del sistema i alhora que està pal·liant-los amb la seva intervenció té la doble agència d'aixecar veus a dalt i per tant té una agència política d'explicitar aquests dèficits. És a dir, si no volem ser còmplices del sistema, i ho seríem si només féssim una part de la nostra feina, que és pal·liar els marges, els marginats, es tracta d'aixecar veus perquè veiem en primera persona del plural tota la vulnerabilitat que el propi sistema crea. Per tant, hem de fer una veu i un activisme fins i tot de reivindicar les conseqüències negatives que una bona llei pensada no ha generat, és a dir, conseqüències, efectes col·laterals d'una llei. Per tant, aixecar veus a dalt. Per tant, la correa de transmissió ha de funcionar. Per mi això és molt important. I a vegades ho heu fet, a vegades ho heu fet amb certa desobediència civil de això no ho farem. I a vegades heu assumit riscos, i cal dir-los, escolariceu a les persones en cases ocupades, perquè considereu que el dret a ocupar està per sobre del dret a la propietat privada. I a més, no només escolariceu a persones, sinó que donem targetes sanitàries a persones que no viuen en una casa perquè considerem que el dret a la salut està per sobre de, alguna cosa semblant haurem de fer en la pobresa energètica per a que no hi hagi incendis punxant llum. Sí, i jo afegiria, això està molt i molt bé, i afegiria la perspectiva més genuïnament conceptual o filosòfica en la lluita contra les desigualtats. I és que l'ètica parteix, sobretot l'ètica a partir de Kant, parteix d'una mena d'axioma assumit universalment, que és la dignitat de la persona. És Kant el que proposa que pensem la dignitat com aquella característica per la qual una persona és una finalitat en si mateixa, és autònoma, és racional, és una finalitat en si mateixa i mai no ha de ser instrumentalitzada. Fet així amb broxa gorda.
Bé, sobre aquesta dignitat s'edifica tota la construcció dels drets humans i dels drets humans, tots els drets socials, etc. Per tant, el nucli de tota ètica ara, des de Kant, és el reconeixement d'aquesta dignitat. I la pregunta és, algú gosaria dir que una persona, en tant que persona, sigui de l'origen que sigui, edat que sigui, condició de gènere que sigui, etc., és menys digna que una altra? És molt difícil dir que una és menys digna que una altra, perquè la dignitat va en la definició de persona. Aleshores, si és menys digna vol dir que és igualment digna. I aquest és el fonament de les polítiques d'igualtat. La igual dignitat de totes les persones. Si la dignitat és igual i la dignitat és el nucli on neixen tots els drets, doncs els drets només poden caminar en la direcció d'esmenar les desigualtats i aspirar al màxim d'igualtat. Altra cosa és que després acceptem, i sembla que també que és perfectament compatible des del punt de vista filosòfic, la combinació d'igualtat i diferències. Però una cosa és la diferència i una altra cosa és la desigualtat. I crec que l'argument de la igual dignitat de les persones és absolutament decisiu per dir que estem èticament no només justificats, sinó obligats a lluitar contra les desigualtats. El que passa que teòricament queda molt bé, però a la pràctica hi ha molta distància. No, explica-m'ho, quan ho he fet política ho he vist. I llavors, clar, hi ha una gran desigualtat entre el que passa i el que hauria de passar. Llavors aquest discurs teòric hi és, però per exemple, jo torno una altra vegada, és que ja veureu que volto, però ahir a la tarda estava amb un grup de treballadors que em deien, clar, jo tenien allò, en un sociosanitari, dues persones, una de Ghana, em sembla que de l'Àfrica subsahariana, sense papers, una cotitzava, l'altra no, però que han agafat una leucèmia, estaven en tractament, diu, i els tenim aquí perquè no tenen ningú que els cuidi. És a dir, i per tant, no els podem deixar marxar perquè ningú cuidarà, estan sols, és a dir, estan sols al món, no tenen xarxa, no tenen ningú. I llavors parlaven de dir aquesta idea de la desigualtat també entre el sistema sanitari, que ho dona tot a tothom, per tant estàs malalt, però el sistema social llavors no tens ningú, és a dir, gent diu que els deixem al carrer perquè no tenim mitjans per buscar, és a dir, un lloc on viure, etc. Llavors deia, hi ha aquesta igualtat, per exemple, sanitàriament, es tracta diferent de com es tracta socialment. I llavors deia, i això ens genera, llavors parlàvem del consum de recursos d'aquestes persones que necessiten una atenció continuada, que la podria fer la família, i deien, i sort en tenim de la família mediterrània, que fa de suport i fa que la xarxa social, és a dir, aguanta moltes coses que el sistema no té resolt. Llavors, és a dir, les desigualtats a nivell social són més fortes que a nivell sanitari. Deixa'm afegir que en el món de la vulnerabilitat són tan vulnerables que no tenen ni temps ni recursos, les dues coses, i recursos en un sentit molt ample, per fer de lobbies. A lo millor a vosaltres us toca no suplir-lo, sinó donar-los el poder per crear lobbies, en alguns llocs s'ha fet, i a vegades, mentre se fa això, fer vosaltres el lobby des que no tenen ni la capacitat de ser lobby. Això passa molt en infància, això passa molt en adolescència, això passa molt en gent gran que no té la capacitat per ser les panteres grises ni res d'això. Aquesta qüestió de ser lobbies, hi ha lobbies bons i lobbies dolents. Nosaltres anem a ser dels bons, clar. Aquest lobby són grups de pressió que posen el dit sobre temàtiques que ningú vol mirar, que són les que no tenen ni possibilitat de fer manifestacions ni perquè no tenen ni temps ni recursos. Potser en el món social toca fer de lobby de la vulnerabilitat. Tot i que el lobby és una anomalia, perquè si tenim en compte que tothom té els mateixos drets, la mateixa dignitat, ja hauria de ser el propi sistema que estigués impregnat d'aquesta, i que no fes falta aquesta acció, aquest contrapoder per protestar davant d'un estat que no té en compte els drets fonamentals i que per tant hipoteca la capacitat de vida feliç que seria desitjable per a qualsevol persona. I una altra cosa que voldria afegir, moltes vegades estem parlant darrerament, especialment darrerament, de la problemàtica de la malaltia mental. Jo la resumeixo molt simplistament en una problemàtica de desesperança.
O sigui, el patiment de molts joves, de moltes autolisi, de manca d'esperança i tal. I, a veure, el món sanitari desplega i posarem 150 psicòlegs als ambulatoris. I vaig dir, bueno, si el 80% dels factors determinants de la salut són socials, tu creus que arreglaràs aquesta qüestió de la desesperança amb 150 psicòlegs als ambulatoris, amb tot el respecte al gremi sanitari i psicològic? El problema és de la violència estructural de la manca d'esperança. És un tema comunitari i social, de raons per a viure. I no raons per a fer teràpia, perquè la principal teràpia és una comunitat que no deixa fora a la seva gent. I a mi, anem a fer un lobby, anem a dir, en comptes de tants 150 psicòlegs als ambulatoris, què tal si comencem a millorar les estructures de fragilitat i vulnerabilitat social, que són les que realment entristeixen la vida. Començant pels joves que, com deia el Francesc, no tenen capacitat de crear un projecte emancipatori, com l'Esther sap, perquè està fent uns estudis sobre el tema, de el 50% de la gent jove creu que el futur és fotut i que no és un lloc al que voler anar-hi. Imagineu-vos, no? Aquest és un problema social, comunitari. No és psicoterapèutic només. I jo crec que ahir ens hem d'apoderar nosaltres de dir, nosaltres creiem que tenim moltes coses a dir sobre el fraccionament de com poder abordar problemàtiques que són socials sense el que més podem acompanyar, que són serveis socials. Jo quan he vist persones que se n'han sortit de la seva cultura pobra i de pobra, és perquè hi ha hagut allà permanentment no una educadora social, hi ha hagut una comunitat al darrere. Moltíssimes gràcies a tots tres. Ha estat realment un plaer. Jo he estat molt entretinguda. A nosaltres segur, nosaltres segur. Ara ja fora de joc, perquè el que deies del futur és molt sèrio, ja sabeu que deia Woody Allen. Diu, el futur és molt important perquè és on penso passar-hi la resta de la meva vida. Cal que ens en cuidem. Ara, si us sembla, Joan Manel, obrim una mica uns minuts de... Perdó. Ampliem la conversa. Sí. Uns minutets. Si hi ha preguntes, comentaris... A mi em venia una reflexió quan parlàveu del tema de confidencialitat, no? Que sobretot la paraula discreció, aquesta discreció que a vegades ens saltem sense ser-ne conscients, és a dir, no tenim la confiança per compartir una informació que pot ser útil amb altres equips, però després entres a claustres de professors, entres a sales d'espera del CAP, entres a despatxos de passadissos de consorci d'altres àrees, i tothom està parlant sobre algú. I dius, no? I a més, si estàs en un lloc públic, que és una persona que físicament es veu que és d'origen estranger, sobre li fan en castellà i cridant molt. Que dius, no, és que... Vull dir, potser no parla la teva llengua, però no és sorda o sord. Vull dir que sobre ho recalquem, què et passa? Què quieres? No sé què? ¿Cuántos hijos tienes? I dius, aquesta confidencialitat a mi a vegades em xoca i penso, ostres, estem parlant d'informació de les persones. A mi no m'agradaria que la gent se n'enterés, no? També és veritat que a vegades com a professionals que es fa atenció a persones amb molta càrrega, tu te l'emportes també aquesta informació. Llavors potser és una manera de desafogar-te, de dir necessito descarregar-me d'això, necessito compartir-ho amb algú de l'equip. El que passa és que potser no ha de ser la via, no? Perquè dius això, no? Amb un equip professional no ho comparteixes, però després tot el despatx sap, a aquella família li passa això, sí, és que ara m'ha trucat aquest i dius, on està el límit entre una via de descarregar i de compartir i de dir, necessito que algú estigui pendent també de com estic jo amb aquesta informació o és una necessitat de mantenir confidencialitat? A veure, jo... L'Esther ha citat el llibre del Javier Gomá Alanzón, de la exemplaritat pública, en concret, i ha parlat de les virtuts, l'Esther. Jo crec que la nostra és una societat actual, entre altres coses, per culpa de, no gràcies a, les xarxes socials, que la discreció està en vies d'extinció.
és una virtut que s'ha de practicar. I som societats molt indiscretes i pornogràfiques i voyeurs. Ens encanta mirar la vida dels altres i mostrar-la, no? Però hi ha un altre tema interessant, que és el que tu apuntaves, que jo crec que és molt diferent quan jo necessito explicar-te alguna cosa perquè és la manera com jo poso ordre sobre si esteu fent bé i te faig un exercici de confidència, obro, no sóc indiscreta, te confio a tu i obro el cercle de les esferes de confidencialitat, però no per xarrameca o per indiscreció, per cotilleria o xafarder, sinó el que tu deies, no? El dolor que tinc aquí, però a més, explicar-ho és molt pal·liatiu, però també necessito posar-me un ordre i saber el teu parer. Això poden ser esferes de confidencialitat i és bo que sigui així, però tenim el deure de confidencialitat. Això no surt, no? Però després està quan la línia fina en què jo ja no sé si estic sent indiscreta perquè vull confiar-te-ho a tu, però jo, que ho estic sentint, crec que no m'ho hauries d'explicar perquè estic sabent massa coses en un poble relativament petit. És difícil trobar aquesta fina línia per mi, per anar destriant quina fina línia, què passa si no ho dius? Realment, és aquella de, és que si no callo rebento. Qui rebentes, tu o la metralla que acabes de soltar? És molt important veure si en el teu silenci has preservat millor la intimitat d'una persona o l'has posat més en risc. Però el que sí que és cert és que la discreció és una gran virtut i la nostra societat va molt mancada de persones discretes. Jo és de les virtuts, quan penso quines les virtuts que més trobes a faltar, i quan trobo alguna persona discreta admiro enormement, no? I no és perquè siguin persones indiscretes, és que ho fan des de la bona confiança. I no, si jo no vull ser indiscreta, t'ho volia contar tu perquè sé que tu ets una persona discreta, no? A veure, te puc contar un secret i dic, jo m'estimo més no saber-ho. Per què? Perquè ara me carregues amb haver de guardar un secret, no? I si és un secret, per què me l'has de compartir si és un secret, no? I després està tot un tema interessantíssim que és la gent que creu que la intimitat que se reserva només per a mi, per a mis only for my eyes, no? Només pels meus ulls, Dostoyevsky considerava que tot el que se queda en la intimitat és culpós, és vergonyós i per tant s'ha de fer sempre confessió. Doncs escolti, jo no crec que necessàriament allò que me quedo només pels meus adintres no és vergonyós, senzillament és que és meu i només me vull quedar per a mi, perquè és la meva intimitat. Acabo. Aquesta qüestió de la discreció, la confidencialitat, té molt a veure amb un problema seriós de les paraules. No sabem distingir entre privacy, intimacy i interiority. Intimitat, interioritat, privacitat. Una cosa són dades privades. Una altra cosa és la interioritat, que és molt filosòfica. Jo diria que és l'analogat principal. És el meu diàleg interior. Allò que deia el Machado, quien habla solo espera a Dios hablar un dia. Jo crec que en aquest moment nosaltres ens hem quedat amb dades privades, hem quedat només amb un concepte d'intimitat molt... i el concepte d'interioritat no l'hem treballat suficientment. Llavors, clar, crec que la nostra societat té un problema amb la confidencialitat perquè té un problema amb la discreció, perquè té un problema amb la interioritat. De aquí obre portes i finestres. O no obrim a ningú o ho fem de part en part. I no obrim a ningú les portes físiques i estan obertes de part en part les virtuals. I això genera unes esquizofrènies molt rares. Bé, jo afegeixo una coseta i és que li deies què passa si no ho comparteixo. Però clar, hi ha un altre element molt important, que és que la informació que hem obtingut s'obté sota una relació de confiança en el qual l'altre ha posat la confiança en tu que no jugaràs amb aquesta intimitat ni amb aquesta informació. I llavors també
és a dir, jo sempre vaig dient els equips s'han de descentrar, però els professionals també, perquè no és només jo com a professional hauré d'educar la meva capacitat per manejar aquesta informació i que hi pot haver algun moment que tinc necessitat de compartir-la, però la puc compartir sense detalls escabrós o sense identificar la persona, etc. Però a mi una de les coses que em fa pensar molt és què pensaria la persona si sabés que jo he compartit allò que en principi confio que no ho farà i com quedaria la relació amb aquest professional? I llavors aquí jo crec que hi ha un element que també que és molt important i és que en situacions de vulnerabilitat, quan algú es presenta un servei, primer de tot que ja no tries estar allà, és a dir, t'hi porta la situació, no és una opció de dir me'n vaig a serveis socials perquè em ve de... És a dir, són situacions de tanta vulnerabilitat que quan un és tan vulnerable ha d'exposar la seva intimitat, és a dir, amb qui vius, quan cobra, què menja... És a dir, són coses tan íntimes que si em vull que m'ajudeu no tinc la llibertat per triar si comparteixo o no la informació. Llavors, aquesta informació tampoc és exposar d'una manera lliure, és a dir, la vulnerabilitat et fa transparent per obligació. Llavors, ostres, aquest saber, també tenir present l'altre, és a dir, la informació sobre l'altra persona i quin impacte té sobre l'altra persona el fet que jo escampi alguna cosa, que llavors també condicionem ja els altres professionals i esbiaixem a vegades a partir de situacions personals, intervencions sobre d'altres professionals a partir del que jo he filtrat. I llavors jo crec que aquesta discreció també tenint present que l'altre confia que jo no jugaré amb la seva intimitat és molt important també, quan a vegades un té necessitat de desfogar, però què és més important, l'altre o un mateix que té recursos, pot buscar els recursos per mirar de relaxar-se. Deixa'm afegir, després, com que estem en l'era digital, no confonguem, però tampoc siguem tan anonimització i confidencialitat, perquè jo potser anonimització vol dir que no dono noms, però si jo te dic el futbolista que està a la presó perquè està acusat de víctima de, no t'he donat un nom i tothom sap qui és. I en la Garrotxa us coneixeu molta gent. I potser no dones noms, però comences a donar detallets i no t'he donat un nom, però jo ja sé on estan. Vigileu en aquestes qüestions perquè no he donat ningú nom, però he donat moltes informacions que en l'era de les dades de seguida puc detectar qui és. I això en serveis socials hem de ser especialment curosos, no només en no donar noms, sinó tampoc no donar més informació de la estrictament necessària. I això és un acte d'autocontenció que té que veure amb la discreció. Jo reforço les idees de la Begoña i l'Ester amb la perspectiva lingüística. La paraula discret s'havia fet servir molt fa segles com a sinònim de savi. És a dir, discret no és tant el que sap callar com el que sap. Especialment recordo més de la literatura castellana lo de l'hombre discreto. Un hombre discreto no era un hombre que callava, era un hombre sabio. I té sentit, perquè discret ve de discernere, discernere vol dir diferenciar. I una de les funcions essencials del coneixement és fer distincions i diferenciacions. Per tant, tenir la virtut de la discreció no és tenir la virtut de callar, és tenir la virtut de saber què pots dir i què no pots dir. És a dir, en la línia que dèieu, hi ha ocasions en què la persona discreta ha de dir en comptes de callar, perquè el silenci pot ser pitjor que la comunicació, feta, òbviament, en segons quines condicions. Per això dic, també per descarregar-nos de la necessitat de quines són les línies vermelles que no es poden traspassar. Miri, és molt difícil posar línies vermelles. Procuri vostè exercir, allò que dèiem abans, la reflexió i el diàleg constant per crear-se criteris de saviesa, criteris de ponderació. Ponderar és una funció propera a discernir. És saber valorar, apreciar, diferenciar i dir això sí i això no. I això, com s'ha dit també amb una paraula molt bonica, és un art. És un art que necessita, sobretot, finesa, pràctica, anàlisi de la pràctica, etc. Si
sembla donem temps per una pregunta més. Segurament n'hi hauria moltes, però ja ets... I si fan una pregunta no desfem 10 respostes i... Home, és que ens han convidat a entretenir-nos, Sí, evident, sí, clar. Ara us he espantat, ja no n'hi haurà cap. Si no n'hi ha cap, ja ens... Penso que ja estan molt entretinguts. Sí. O entretingudes. Bé, doncs si no hi ha més preguntes, ara us demanem uns segons perquè hem de fer canvis de micros i aquestes coses i donem pas a l'última part de la jornada d'avui, que és la presentació del llibre de l'ERES, del Consorci. D'acord?